La idea de fer aquestes lectures per escoltar és la continuïtat d'un projecte que ja havíem fet fa 2 o 3 anys a la biblioteca. En aquell moment vam fer 4 sessions i hem pensat que era un bon moment per reprendre'l i per recuperar-lo. Llavors, bàsicament, de què es tracta? Doncs de lectures per escoltar. Llavors, en aquest cas és una lectura d'una obra de teatre, són dos personatges, en realitat és un diàleg a 3 veus, i el que amb això volem recuperar és una mica l'esperit de fer aquell tipus de muntatges de petit format, amb un molt, molt íntim, amb poca gent, i que la gent que estigui disposada al risc de veure aquest tipus de coses, que van funcionar molt bé a la biblioteca quan van fer cartes d'amor, lo del John Berger i coses d'aquestes, doncs que puguem reprendre això després d'una pausa que hem fet durant els últims 2 anys. El text que presentem aquesta vegada és un text que es titula Après-moi le déluge, de la Lluïsa Cunillé, que és un text que ja havíem llegit amb en Jaume feia potser 10 anys, el vam llegir una vegada, no era el moment, ho vam tornar a provar junts, no en públic, allò. Tornem a provar-ho fa com 5 anys, encara no era el moment, i aquesta vegada ho hem tornat a provar i hem pensat que sí, que ara és el moment de fer aquesta lectura, perquè els personatges tenen la nostra edat, estem en el moment de maduresa per poder llegir una història com aquesta. És un text una mica dur, però a la vegada molt, molt, molt interessant d'escoltar i de llegir. El farem el dissabte, dia 19 d'octubre, a les 7 de la tarda, a la sala d'actes de la Casa de Cultura. I esperem que vingui, doncs, tothom que tingui ganes de disfrutar d'un bon text. Molt bé.